L'exposició que inaugurem avui és l'exposició d'un llibre que es diu Almost There, que es va publicar a finals de setembre per l'editorial MAC i Calis i Dret, que és una petita editorial que tinc juntament amb el Roger Guaus i el Juan Diego Valera. I l'exposició es va presentar per primera vegada a París, a la Galeria Waldman, i seguidament la vam presentar a la Sala Leval, també de París, juntament amb l'Antonia Xauanova, Òscar Monzón, Ricardo Casas. I, de fet, aquesta és la primera vegada que s'exposa a Barcelona. De fet, és la primera vegada que tinc una exposició individual a la meva ciutat, a Barcelona. I res. El projecte està pensat com a llibre, és un treball que he estat fent durant 4 anys aproximadament. Tot gira entorn de la idea de la distància, com apropar-nos, intentant entendre la distància física, temporal, emocional, inclús fotogràfica, i intentant medir o intentar mesurar la distància correcta entre les coses, però sempre topant amb la impossibilitat d'aconseguir-ho, no? Sempre hi ha una frustració, sempre hi ha com un fracàs, una impossibilitat de mesurar, d'arribar a un lloc, d'entendre una persona. I al final tot gira entorn intentant desmuntar la idea de l'absolut, de que les coses no són únicament d'una manera, o que tot és el concepte que tot és molt relatiu en funció d'on està un situat per medir una cosa, no? Pot estar, a vegades ens pensem que estem molt a prop i estem realment molt lluny encara, o estem molt lluny i estem a tocar, no? I, bueno, dona voltes sota aquesta idea. El projecte es va construir perquè fos un llibre en si mateix. I a l'hora d'intentar pensar en l'exposició sí que té molt a veure amb aquest espai tan generós de la sala, de la sala Tagomago. Doncs sí que hem tingut en compte diferents jocs, no? Què és el que està molt a prop, què és el que està a tocar quan entres, què és el que està molt lluny, què és l'últim que veus, què és el primer que veus, què és petit, què és gran, què està enfrente de què. La primera foto que veus en realitat és una foto que no pots veure perquè al darrere de la que estàs veient n'hi ha 4 que no pots veure, no? I és una cosa que m'interessava, que ja només entrar a la galeria el primer que veus és una cosa que no pots veure i marca directament el concepte del llibre. O des de fora, el que veus des de fora, des del lloc més llunyà, és aquesta foto d'aquí, que és un crani que data de 2,5 milions d'anys llum, que al mateix temps és la mateixa distància de la galàxia Andròmeda que està al seu costat, amb un tamany molt petit. És algo molt gran, que està fotografiat molt petit i està al davant d'un meteorit que també ve de l'exterior. Hi ha com molts vincles que tenen a veure amb la idea de la distància física, temporal. És una exposició que és interessant el recorregut que facis perquè et genera com respostes o més preguntes inclús.